geganters. Soc el lleó de la colla gegantera de Caldes de Montbui. Avui anem a la trobada gegantera de Sant Andreu de Palomar, un barri de Barcelona. I juntament amb les altres colles acompanyarem a l'Andreu, la Coloma, l'Avi Orfila, l'Avi d'Orient, el Colom, la Coloma i el Galtetes en una passejada pels carrers del barri. Ara us deixo amb les imatges. Falera, geganters! Sembla que l'Eloi no ha pogut venir, però sí que ha vingut el Jonas està per aquí, l'Eric també corre per aquí, i qui més hi ha per aquí, el David, vosaltres dos podeu venir i us traslladarem en tot cas un petit agraïment. Res més adient que uns paraigües. Us anem cridant, aneu passant i quan voleu, si voleu, ja podeu anar recollint i marxar. Gràcies per venir. Molt bé, Són dos records, això en deuen en donarem i tot. Les imatges i degut al risc de pluja s'ha suspès la trobada gegantera. Ens veiem diumenge a Montesquiu. Falera, geganters!